A ver, es un plaer per mi presentar al professor Wayne Ross. El professor Wayne Ross és professor de la Universitat British Columbia a Vancouver, Canadà. Malgrat ser professor d'universitat ara mateix, té experiència tant en educació infantil com en educació secundària. Ha estat editor d'una de les revistes d'investigació en didàctica de les ciències socials més importants del món, que es diu Theory and Research in Social Education. Ha escrit diferents llibres, especialment en dues àrees, en formació del professorat i en ensenyament de ciències socials. Entre ells podem destacar Reflective Practice in Social Studies, i sobre l'ensenyament de les ciències socials podem destacar Democratic Social Education, Social Studies for Social Change, amb el professor Hodge, The Social Studies Curriculum, que és a punt de treure una quarta edició d'aquest llibre, i el seu últim llibre, que és Critical Theories, Radical Pedagogies and Social Education, que l'ha escrit amb el professor Abraham de León i que ha obtingut un premi de l'Associació Americana de Professors. El seu punt de vista és el de la pedagogia radical, la pedagogia crítica, enfocada a l'ensenyament de les ciències socials. És a dir, s'engloba en la línia de teòrics com Apel, Freire, Giró, etc. I és cofundador d'una associació, d'una organització que es diu el Roche Forum, en la qual professors d'universitat, professors de secundària, primària, pares i diferents membres de la comunitat educativa es reuneixen cada una vegada a l'any per fer propostes de com millorar l'educació cap a la construcció de la ciutadania democràtica. En la seva web es defineix a si mateix amb els següents conceptes i penso que és important dir com es defineix ell mateix. Té influència en els seus estudis es basen en influència del context social i institucional en les pràctiques dels docents, així com en el rol del currículum i l'ensenyament en la construcció d'una societat democràtica en un munt d'impulsos antidemocràtics, individualistes i intolerants. Res més, els deixo amb el senyor Ross, que a part de tot això és una persona encantadora. Moltes gràcies. Demano disculpes per no poder parlar català aquí davant de vosaltres o espanyol, però em sembla que d'aquí 5 dies a Barcelona em sembla que estaré disposat a començar les classes de català i a venir a viure aquí. Els coordinadors del curs a l'universitat, a tots ells m'agradaria donar-los les gràcies. També els estudiants i els professors que han participat en aquests seminaris d'aquesta setmana. He après moltes coses en aquesta curta estada. Avui parlaré del control social i de la recerca del que jo anomeno una ciutadania perillosa. Llegiré alguns extractes d'alguns textos que he escrit i mostraré també unes diapositives i crec que, bé, que tinc bastantes coses per dir. Intentaré deixar una mica de temps, si és possible, perquè hi hagi una interacció al final. En primer lloc, aquest és el programa que m'he fixat per aquesta ponència. M'agradaria començar ràpidament fent unes connexions àmplies perquè entengueu d'on procedeixo. Jo normalment escric des de la perspectiva d'un nord-americà i hi ha una cosa de la que sóc molt conscient i és que la perspectiva social de la gent del nord d'Amèrica no tenen una visió de conjunt tan àmplia com la que puguin tenir els europeus. I potser algunes de les coses que digui ja les sabeu, intentaré passar-les ràpidament. Després m'agradaria parlar del control social en relació amb l'educació per la ciutadania, la noció de controlar imatges i dues maneres concretes en què aquest control social es manifesta a l'educació en general i als estudis socials. És la vigilància i l'espectacle. I després parlaré d'aquesta idea de la ciutadania perillosa i espero que encara tinguem temps per parlar. En primer lloc, perquè
tinguem una visió més global. Em sembla que és impossible de parlar de la ciutadania sense el rerefons de l'experiència que tothom al món té avui dia. I són les connexions entre guerra i imperialisme, el col·lapse econòmic i el capitalisme, així com el projecte imperial i la funció de les escoles. I concretament, es manifesta aquesta relació a través del que la gent sap i de com ho saben. L'educació per la democràcia normalment sempre es produeix en un context de la relació entre capitalisme i democràcia i el que jo anomenaria les nostres escoles capitalistes. Per tant, si mirem de prop la relació entre el capitalisme i la democràcia, jo diria que el que tenim és un estat corporatiu. Tenim atacs forts a les llibertats civils i a la llibertat de premsa. Cada vegada hi ha més racisme i més segregació, es promou la por a la sexualitat, atacs al govern, als salaris dels treballadors. Sé que tot això ja ho sabeu. El diumenge al matí també vaig participar a la manifestació. La intensificació de les guerres imperialistes, la promoció del nacionalisme i la unió de totes les classes i l'ensenyament d'una mentida, i és que els altres interpreten i actuen a la realitat per nosaltres quan en realitat només nosaltres ens podrem salvar. Augmenta el misticisme i atacs constants als radicals. Si donem un cop d'ull al funcionament del capitalisme i de la democràcia, veiem que el capitalisme té poc a veure amb les persones i més amb l'acumulació del capital, de mantenir la dominació de classes, de recaptar diners per mantenir l'estat, de regular el treball, etc, etc. I podem concloure que la democràcia no domina el capital, sinó que la democràcia el que fa és sotmetre el capital. En el context dels Estats Units s'intenta atomitzar els votants i se'ls demana la pregunta preferida del capital: què passa amb mi? Pel que fa a la relació amb les escoles capitalistes, la funció principal de l'escolarització capital és aconseguir que els nens pobres i de la classe treballadora siguin lleials, obedients i útils per a les classes dominants a partir d'un conjunt de mentides. Tots estem junts en aquest projecte, estem en una societat multicultural, la democràcia ha vençut la desigualtat i tots podem ser presidents o primers ministres. Als Estats Units, i no sé si ja ho he dit, jo visc a Canadà des de 2004, però sóc americà, he emigrat a Canadà. L'agenda educativa de Reagan, Bush, Clinton, Bush i Obama es pot resumir com el control sobre els coneixements de la gent i la manera com els adquireixen. I això es mostra de diferents maneres, a través de la regulació dels currículums, basant-se molt en la fonètica, és a dir, la descodificació de les paraules més que entendre el que s'està llegint, matemàtiques abstractes, l'eliminació de la història i la llibertat de càtedra. Els racistes i la classe antiobrera aposten pels exàmens i les grans proves classificatòries i la profunda militarització de l'escola. Aquest és el context en què m'agradaria donar la meva opinió. Aquest és el rerefons que configura el context del que m'agradaria parlar avui. El control social i l'educació per a la ciutadania. Jo crec que podem començar-ne a parlar fàcilment. Si veiem el que diu Paulo Freire, a mi m'agrada aquesta cita de la seva obra Els professors com a treballadors culturals. Sí, la ciutadania, sobretot en la societat com les nostres, amb tradicions autoritàries i de discriminació racial, de gènere i de classe, és realment una invenció, una producció política. En aquest sentit, els que pateixen alguna o totes aquestes discriminacions no gaudeixen del ple exercici de la ciutadania com un dret reconegut i pacífic, al contrari. És un dret a assolir i la conquesta del qual fa créixer la democràcia substantivament. La ciutadania implica llibertat. La ciutadania no s'obté per casualitat. És una construcció que no s'acaba mai, que requereix que lluitem per ella. Requereix compromís, claredat política, coherència i decisió. I per aquest motiu l'educació democràtica no es pot aconseguir lluny d'una educació de
i per a la ciutadania. La naturalesa de la ciutadania i el significat de l'educació ciutadana és complexa, tal com ho són també les implicacions complexes de l'escola contemporània a la vida quotidiana. Els problemes estan molt vinculats amb l'estat actual i futur de les escoles, així com l'expansió dels drets individuals i col·lectius. En el seu llibre Democràcia i llibertat, John Dewey comença amb una descripció de com les societats utilitzen l'educació com un mitjà de control social. Dewey diu que l'educació com a procés social i com a funció no té un significat concret fins que no definim quin tipus de societat tenim en ment, dit d'una altra manera. No hi ha una resposta objectiva a les preguntes sobre la finalitat de l'educació de la ciutadania perquè no es poden descobrir aquestes coses. Paul Taylor, a Normative Discourse, el que fa és que nosaltres hem de poder transformar el plantejament d'aquesta educació de la ciutadania. I ell diu, hem de decidir quin hauria de ser el cas. No podem descobrir quin és el cas fent recerca de quin és el cas. Nosaltres, educadors i ciutadans, hem de decidir quin hauria de ser l'objectiu de la ciutadania i de l'educació a la ciutadania. Això suposa demanar-nos quin tipus de societat, quin tipus de món volem per viure-hi, i llavors hem de fer el necessari perquè sigui una realitat. I sobretot, quin tipus de democràcia volem per construir una educació cívica i per la ciutadania, i perquè ens plantegem aquestes preguntes no només com abstractes i retòriques, sinó en relació amb les nostres vivències, la nostra pràctica professional com a educadors. L'educació cívica i per la ciutadania, que normalment s'accepta com l'objectiu principal dels estudis socials, sempre ha estat molt discutida com a àmbit curricular. Els mètodes, els objectius ja els coneixem. Sempre s'ha intentat de fer a través del reconstruccionisme social. Tenim autors com Kaunz, Rack o Brammelt que pensen que els mestres haurien de treballar cap a un canvi social ensenyant els principis democràtics, la responsabilitat col·lectiva, així com la justícia social i econòmica. Dewey defensava que la reconstrucció democràtica de la societat i els aspectes de la seva filosofia havien d'informar d'alguns aspectes d'aquesta ciutadania. Els models tradicionals de l'ensenyament dels estudis socials i l'educació o formació dels mestres normalment reflectien molt poc d'aquesta visió de futur i normalment es centren més en dur a terme els currículums ja establerts, per donar-hi resposta amb exàmens classificatoris i no tant treballant cap a una visió d'un món socialment just. Hi ha un grup d'educadors d'estudis socials que són els contrarians que defensen la transmissió dels fets i rebutgen el pluralisme a favor del nacionalisme i del monoculturalisme. Sembla ser que estan dominant el nord d'Amèrica malgrat una resistència enèrgica. Sens cap mena de dubte, les bones intencions són la base d'aquests programes d'educació de la ciutadania. I de vegades el que fan és subordinar aquesta educació antiopressora i antiopressiva, sobretot com a estats, com a governs, i sempre en el transcurs d'aquest intent d'imposar una teoria única i una pràctica única. M'agradaria parlar d'un exemple concret dels Estats Units, a Arizona, que demostra aquestes reivindicacions. El programa de Tucson, Arizona, d'estudis americans mexicans, és un exemple d'aquestes possibilitats opressives i antiopressores de l'educació de la ciutadania i de com funciona tot això com a control social normatiu. En resposta a l'abolició de la segregació racial de 1974, les escoles de Tucson van establir un programa d'estudis americans africans i més endavant hi van afegir estudis americans mexicans.
Els estudis americans-mexicans, aquest programa inclou un curs sobre les contribucions mexicanes-americanes a la història contemporània, justícia social, estereotips, etc. Els estudiants examinen la història dels Estats Units des d'una perspectiva de chicano i llegeixen obres com les de Rodolfo Acuña, Amèrica ocupada, una història dels chicanos, així com clàssics com els de Paulo Freire, Pedagogia dels oprimits. Els estudis duts a terme per les escoles de Tucson han demostrat que els estudiants dels estudis americans han tret notes molt més elevades que els graduats de la secundària i tenen moltes més possibilitats que els americans mexicans que no hi han participat. A principis de 2010, Arizona va aprovar una llei anti-immigratòria que va ser condemnada perquè soscavava les nocions de justícia per part de polítics de l'esquerra i de la dreta i també per esferes religioses i econòmiques. No es coneix tant un fragment d'una altra llei redactada pel director d'escoles d'Arizona, Tom Horn, que tenia com a objectiu els estudiants llatins i d'altres a les escoles públiques. Aquesta llei prohibia aquests estudis ètnics a les escoles i el gener de 2011, Horn, que era el fiscal general en aquell moment, va declarar el programa d'estudis americans, mexicans i Tucson com a il·legal, dient que violava les quatre disposicions de la llei que prohibien aquestes classes. Per què? Doncs perquè promovien l'enderrocament del govern dels Estats Units, perquè promovia el ressentiment contra una raça o una classe de gent, perquè estava designat sobretot per a estudiants d'un grup ètnic o perquè defensava la solidaritat ètnica en lloc del tractament dels estudiants com a individus. Malgrat un currículum sòlid i l'èxit acadèmic d'aquest programa, Horn va descriure el programa com de propaganda i de rentat de cervell i que no tractava tant d'educar com de crear futurs activistes. Si el programa no s'abandonava immediatament, Horn va dir que el districte de Tucson perdria un 10% de finançament, és a dir, 15 milions de dòlars. El New York Times va informar que els estudiants van demanar als mestres si ara eren considerats terroristes pel govern. Si no terroristes, l'estat d'Arizona sí que ha declarat aquests estudiants enemics de l'estat, és a dir, ciutadans perillosos, per estudiar la història dels Estats Units des d'una perspectiva chicano, una perspectiva que fa impossible ignorar les manifestacions contemporànies de racisme, imperialisme, així com també desigualtats socials, econòmiques i polítiques. El que Horn i la legislatura d'Arizona han fet és convertir en il·legal pels estudiants d'Arizona d'examinar els elements del capitalisme, relacions socials, persones que lluiten amb la natura per produir i reproduir la vida i els seus mitjans, persones que busquen coneixements racionals per sobreviure i per ser lliures. Breument, i això ho podrem discutir, però l'estat de Texas, 2010, també va revisar aquests programes i en aquesta revisió va ser jutjada per historiadors com que soscavava els estudis socials perquè no representava i distorsionava la societat americana. La superioritat del capitalisme era una cosa en la que es va insistir molt. Es qüestionava l'estat laic i en aquests moments es dona molta importància en aquest currículum a les creences religioses als Estats Units i presenta les filosofies conservadores en una perspectiva més positiva. En aquest nou currículum a Texas, Thomas Jefferson, l'autor de la Declaració d'Independència, doncs és degradat i el president de la Confederació obté més importància. Jo crec que els educadors han de portar una agenda dedicada a la creació d'una educació per a la ciutadania que acabi amb les desigualtats i l'opressió. La pràctica de les classes ha d'intentar explorar i tractar les contingències per entendre i actuar en les possibilitats per erradicar l'explotació, la marginació, l'imperialisme cultural i la violència tant a les escoles com a la societat. Freire va il·lustrar, ho va il·lustrar en aquesta cita que ja he llegit,
Ens diu que la educación ciudadana es esencial para la educación democrática y la educación democrática es esencial para una sociedad lliure. Los estudiantes han de saber que el naixement, la nacionalidad, los documentos, todos estos tópicos no son suficientes. Han de entender que las promesas de ciudadanía, es decir, de libertad, las seves virtuts son inacabadas y que ens trobem en una lluita contínua y dinámica. Y han de conseguir actuar de manera creativa y ética para expandir y para aconseguir esta libertad. Y las arrels de las nociones contemporáneas de la ciudadanía son a las seves mans, y eso requereix una reflexión humana, antiopressora y democrática de la actividad humana. Las condiciones contemporáneas demanen esta educación de la ciudadanía antiopressora y que vagi contra aquest capitalismo neoliberal y que intenti basarse en las posibilidades antiopressores. Por tanto, hay nuevas interesantes direcciones que han anat surgint en aquest entorn de Freire y Neo-Freirà de la pedagogía. El poder pedagògic d'aquesta ciutadania perillosa es troba en la seva capacitat d'animar els estudiants i els educadors de posar en qüestió, de qüestionar les implicacions de la seva pròpia educació, de preveure una educació que sigui lliure i democràtica fins al fons i interrogar i desvelar la seva complicitat ben intencionada en les condicions en les quals apareixen aquestes pràctiques culturals. Sobretot en la mesura en què es creen aquestes pràctiques culturals opressores. Ara m'agradaria parlar una mica de controlar les imatges i la relació entre la vigilància, l'espectacle i el control social. Cada dia la conceptualització de l'escola pública depèn de la influència de les imatges dominants més que no pas d'una comprensió autèntica de la realitat. Però controlar, quan parlo de controlar imatges, em refereixo a aquestes imatges que es basen en ideals o idees del que és un bon mestre, del que és una bona escola o del que és un bon estudiant. I això es comunica de formes molt diferents, a través d'una estandardització, d'una sèrie de pràctiques, però socialment el discurs que rebem a través dels mitjans de comunicació consisteix en descripcions de què passa quan una escola de la que s'espera que no rendeixi suficientment tingui un rendiment superior. Què significa? Doncs significa, en molts casos, que almenys a Nord-Amèrica, que els estudiants han assolit una sèrie de nivells basats en tests. Tots aquests exàmens classificatoris són un règim en què en els coneixements culturals de pares, d'estudiants, de professors, o bé es validen o s'invaliden, o bé es recompensen o no. I això és el que passa clarament als Estats Units a través de les polítiques federals d'educació, en les que les escoles que tenen bons resultats són més ben finançades o reben més subvencions que les escoles amb estudiants que no assoleixen aquests nivells. Allà es retiren aquestes subvencions. Per tant, és un joc marcat ja des del principi. Nosaltres creem les interpretacions del que és i del que hauria de ser basant-nos en el que ens presenten els mitjans de comunicació o del que veiem en les pel·lícules o la televisió. Bé, almenys ho fem sovint. I això s'aplica sobretot en aquest context social, cultural, polític, econòmic i pedagògic d'aquesta reforma basada en estàndards, amb la omnipresència d'aquests testos d'alt risc que constitueixen un règim en què els coneixements culturals o la conducta dels estudiants es validen o no. L'hegemonia de la imatge es reflecteix en molts desenvolupaments de la societat, sobretot en el reialme de la tecnologia i la globalització. Per exemple, és coherent amb l'accés
permanent monitors de vídeo i càmeres en el sentit de veure i ser vist. Mirem com funciona. M'agradaria donar les gràcies per la traducció que s'ha fet del meu PowerPoint i per ajudar-me també a la presentació. La teoria social crítica i els estudis sociològics de l'ordre polític han descobert que les imatges són una component bàsica de la construcció social de la realitat i que funcionen sobretot per controlar la conducta humana i per configurar el pensament humà. Les imatges són generades de manera física i ideològica en un context capitalista complex. Les imatges tendeixen a reforçar el poder existent i intercanviar relacions, però les imatges tenen una relació dialèctica amb el poder. Per tant, el context de Nord-Amèrica, algunes de les imatges que ens controlen, doncs tenen a veure amb aquests rànquings d'habilitat o bé el progrés de les escoles en base a avaluacions. Però la idea de l'estudiant perfecte, de l'estudiant de la matrícula d'honor, d'un 10, ara tot als Estats Units potser una mica menys a Canadà, però de forma molt similar, tot és mediatitzat a través del resultat de les proves, de les notes. Aquesta és la imatge del que és un bon estudiant. Per tant, per entendre la realitat social de la imatge, hem d'estudiar el context en què es produeixen, la manera en què configuren la conducta, i l'estudi de les imatges associat amb l'educació s'ha de centrar en la relació entre l'aprenentatge, així com els models socials i culturals del capitalisme global. Com ja he dit abans, la funció principal de l'Estat és aplicar les normes i els models a través de la disciplina dels individus, grups i organitzacions que posen en qüestió aquest sistema. La disciplina i l'aplicació es realitzen a través de la vigilància i de l'espectacle, sobretot. La vigilància és el mitjà principal en què els poders exerceixen el seu poder i el mantenen, i és un argument que va plantejar Foucault. Ell va dir que la vigilància resol el problema de l'ordre polític al món modern perquè la tecnologia i les normes culturals animen la multitud a observar el grup minoritari. Foucault diu que la comunitat i la vida social ja no són mediadors de la conducta humana en les societats avançades. Per tant, tenim el control social i la vigilància, i Foucault parla del panòptic, del disseny panòptic, sobretot referint-se a una presó. Jo vaig estar a Illinois a una conferència l'estiu passat, és molt a prop de Chicago, i vaig anar a visitar la versió moderna del panòptic, que és aquesta presó de Statesville, aquest correccional. Aquí podem veure la base, tenim la visió des de fora, la foto exterior i la foto interior. El panòptic físicament permetia una observació, un control jeràrquic de la multitud al grup minoritari, però la noció socialment i culturalment autoritza el grup minoritari a fer judicis sobre la conducta de la multitud. I aquesta és la funció principal d'aquesta reforma educativa d'Estats Units i de l'ús de les notes, perquè dona una oportunitat a la multitud, que és el públic, a controlar aquest petit grup que són les escoles. He parlat ja amb moltes persones aquí
sobre aquestes taules de notes o sobre les publicacions dels diaris del rànquing de les escoles basant-se en les notes i en les proves, no només a Nord-Amèrica, sinó també a Sud-Amèrica i altres parts del món. És una forma de control, de vigilància de les escoles. Una segona manera en què es pot exercir aquest control social en base a una reforma educativa és l'espectacle. Foucault diu que l'espectacle és una forma antiga, com les circumstàncies, i que la societat moderna la vigilància ha substituït l'espectacle. Bé, jo el que dic, juntament amb Kevin Vincent, és que de fet s'han fusionat en aquest moment a la societat i que tenim el control o la vigilància com un mitjà de control social, però l'espectacle també funciona en aquest sentit. I aquí tenim les paraules de Guy Debord, sobretot en la seva obra La societat de l'espectacle, en què diu que tota la vida d'aquestes societats en què dominen les condicions modernes de la producció es presenten a si mateixes com una acumulació immensa d'espectacles. Tot el que s'ha viscut de forma directa es converteix en una mera representació. Per tant, per Debord, la societat de l'espectacle defineix la totalitat social en què la realitat és substituïda per la imatge. Com es representa l'educació? En aquests moments es representa a través de les notes, aquestes imatges de control, les taules, l'ideal de l'estudiant perfecte o del mestre que té estudiants brillants. Però aquesta és l'aparença de l'educació, és l'aparença de la fita de l'èxit, no és la realitat. L'espectacle el que fa és fomentar aquesta aparença i, per tant, podem arribar a la conclusió que tota vida social és només aparença. L'espectacle no és un grup d'imatges, sinó són relacions socials entre persones que estan mediades, mediatitzades a través de les imatges. L'espectacle manté el seu règim de control i disciplina, distingint-se d'aquest panòptic i basant-se en l'observació d'una minoria per una multitud o per una majoria. Els que tenen poder són els que observen passivament. A la democràcia capitalista això ho veiem sobretot en la cobertura de les eleccions dels mitjans de comunicació, almenys tal com es segueixen als Estats Units o al nord d'Amèrica. La maquinària electoral d'Estats Units està en ple funcionament i s'accelerarà encara més cap a finals d'any. Però la idea que la democràcia és aquest espectacle observat per altres, que bé, no es dona cap importància a la participació de la gent, és l'observació de l'espectacle de les eleccions, és això. I és realment un espectacle. Com diu Debord, l'espectacle, el ser es redueix al tenir. I per tant, el tenir es redueix a l'aparença. És a dir, uns pocs observen, uns molts observen uns pocs. I això s'assembla bastant al concepte de Chomsky de la democràcia de l'espectador, on la gent seu al voltant i mira. L'espectacle controla aïllant i fragmentant, distorsionant la comunicació, alienant l'acció humana, reestructurant la comunicació per garantir un missatge que només va en una direcció, dels mitjans de comunicació cap a la població. I l'espectacle el que fa és reduir el diàleg i controla la imatge, el conflicte i el canvi. Bé, què vull dir, quin és el significat de la ciutadania perillosa? Bé, la ciutadania perillosa és sobretot la idea d'una mentalitat de resistència i d'oposició.
es podria veure com amb tres elements: la no participació política en aquests moments, la consciència crítica, és aquesta noció de prendre consciència de Paulo Freire, que parla d'ella, i la consciència de classe, és més aviat la línia de Marx, combinada amb l'acció intencional, comportaments designats per instigar les relacions humanes, l'autèntic compromís amb la vida diària, amb una experiència significativa, comunicació i el canvi. Bé, què hem de fer? Davant d'aquesta problemàtica proposem aquesta noció que realment és idiosincràtica de la ciutadania perillosa. Bé, nosaltres ho interpretem i em refereixo a mi i al meu col·lega Kevin Winson, que també està treballant amb mi en aquest projecte. És per nosaltres una pedagogia en què la ciutadania perillosa representa aquestes tres generalitats fonamentals, és a dir, participació política, ens referim aquí a un desbaratament de l'ordre imperant, d'una resistència a aquest ordre imperant. Estic mirant el rellotge. A la Universitat de British Columbia les nostres hores duren 3 hores, les nostres classes, per tant, normalment no tinc gaire pressa. Potser sigui molt repetitiu, però m'agradaria llegir-ho perquè em sembla que és interessant. La participació política implica participar en els drets tradicionals i responsabilitats de la ciutadania democràtica, però no hauria de ser interpretat com un tipus de complaença en relació amb l'estatus quo dominant. De fet, la participació política, irònicament, podria insinuar la no participació. Com a màxim, la participació política suggereix activitats com, per exemple, actuar sobre les viabilitats de les llibertats de premsa o de llibertat d'expressió, o bé suscavant les accions de la política de l'Estat, per exemple, abusant de la privacitat personal o contradient principis de justícia, llibertat i igualtat. I em refereixo aquí a manifestacions, peticions, etc. Un segon element, el de la consciència crítica, es basa en constructes com els de Paulo Freire, el conscienciament, i es tracta de veure, primer, com són les coses, segon, com són de diferents les coses, i tercer, com podrien ser les coses. Està basat en aquest concepte d'interpretar el món i aquesta construcció de la consciència de classe. Tercer, el factor més complicat, l'acció intencional, pot aportar una connotació d'activitats útils. Normalment ens referim directament a aquelles conductes dissenyades per instigar la connexió humana, el compromís real amb la vida quotidiana, una bona comunicació i el canvi. És a dir, és una lluita contra els mecanismes de la imatge, la passivitat, la mercantilització i la separació. Entre aquestes conductes, presentem una sèrie de tècniques que potser alguns de vosaltres coneixeu, que procedeixen de Debord del 1968, sobretot aquests conceptes de dérive i de tornament. Però també hi ha altres maneres de pensar-hi. Hi ha la noció de déserteur, que parla de la perruque. He vist que al Raval hi ha moltes botigues de perruques, no sé per què, però bé, aquesta noció de que el treball propi dels treballadors es disfressa com a treball per al seu empleador. O bé, De León, que ha escrit sobre la pedagogia del sabotatge. Tots dos sota l'encapçalament de la ciutadania perillosa, jo crec que podrien ser àmbits que es podrien estudiar. El que m'agradaria fer ara breument és parlar
d'altres inspiracions pedagògiques que podem trobar, sobretot de certs artistes de performance. Algú ha sentit parlar del Yes Man? El Yes Man, bé, de fet són dues persones. En aquest cas, es presenten sota una identitat falsa a la BBC. Aquest és un dels Yes Men, dels homes sí, un executiu, suposat executiu bioquímic, que va a la televisió per dir que accepta la responsabilitat de l'accident de Bhopal, que l'accepta totalment, el que crea bastanta polèmica. I hi ha un altre exemple, seria la performance de Sub Rosa, es diuen. Formen part d'una campanya que Sub Rosa va fer servir per subratllar els abusos que es produeixen en el tràfic internacional d'òrgans. Aquesta és només una part, una pàgina d'un formulari de dues pàgines. Aquí es fa servir aquesta intervenció. Un tercer exemple seria el dels Surveillance Camera Players, que funcionen als Estats Units i que fan performances i col·loquen càmeres de vigilància. Bé, més que res les critiquen. Critiquen que es controlin els espais públics i també les activitats que s'hi produeixen. Jo crec que les possibilitats pedagògiques que podem identificar en aquestes situacions es poden fer servir com a models d'educació en els estudis socials, sobretot en els estudis socials. Les tècniques de resistència a aquestes reformes i a aquestes proves de classificació, bé, doncs la deriva i el detornament, què podrien suposar per l'educació? Quin aspecte podrien tenir com a estratègia pedagògica? Com es podrien aplicar a les escoles? La deriva vol dir deriva, un viatge no planificat, implica una experiència totalment nova. En una deriva hi ha persones que normalment canvien el seu patró de conducta i es deixen portar per l'atracció del terreny, de les oportunitats que van sorgint. Bé, tinc un vídeo en aquest PowerPoint, però em sembla que no funcionarà. Acabem de descobrir que no funciona, de fet. Per tant, intentaré descriure'l. Tinc l'arxiu i ja l'enviaré. El podeu trobar a YouTube, de fet. Si busqueu a Google Wang Fujing i Jasmine Revolution, amb aquestes tres paraules segur que ho trobareu. M'agradaria descriure-ho. I tornem enrere. El millor exemple de deriva és d'aquesta revolució del jasamí a la Xina. El 20 de febrer de 2011, tuits anònims van provocar reunions a una dotzena de ciutats. Aquestes protestes no van anar més enllà de grans multituds que s'agrupaven, com la que es va formar en un restaurant de McDonald's a Wanfujing, que és el centre comercial de Pequín. El periodista parlava d'una atmosfera revolucionària ambigua, tot i que ningú no protestava. El que es va convertir en una operació psicològica contra el govern xinès. Aquestes derives en què la gent simplement sortia al carrer i passejava, el que feia era evitar les prohibicions de manifestació a la Xina, però sí que van provocar una resposta de la seguretat a Xina, perquè al març de 2011 aquestes passejades ja tenien lloc a 50
i més ciutats, reunions molt populars a llocs com Starbucks o bé davant de l'estàtua de Mao Zedong i de Chengdu. Aquest és un exemple de deriva, del que podria ser deriva. El detournement, què és? Bé, doncs suposa capturar espectacles, donar-los la volta per intentar explicar les coses. És a dir, és un desviament del treball dels mitjans creant una obra nova i creant-ne una d'antitètica i antagonista a l'original. Moltes persones que donen classes d'estudis socials han fet servir versions d'això. Per exemple, no acceptar com a veritat el que es presenta en un llibre de text i intentar-ho amb els alumnes. Això és una versió d'adornament. És a dir, intentar que els alumnes pensin de manera diferent sobre el que es presenta en un llibre, una imatge, una afirmació, una descripció, etc. Aquí tenim un còmic sobre detornaments de finals dels 60, d'una situació contra el dret de copiar. Aquí es posa que els actes espontanis de revolta que es formen a tot arreu han de trobar una tàctica que tingui en compte el poder de l'espectacle. Sí, aquesta tàctica sistematitzada pel situacionisme és el detournement. Aquí tenim uns exemples clars de detournement. Jo els presento com a oportunitat per ser inspirats per què podríem fer per produir aquests ciutadans perillosos fent servir aquest enfocament. Aquí en tenim un exemple del famós pòster d'Obama. Bé, aquí es critica tothom, Sarah Palin, George Bush, Obama, tothom. Aquestes imatges jo crec que tenen humor. Un parell de les imatges potser no vagin en aquesta línia. Un altre exemple de detournement. I aquí un tercer exemple. Quants éreu aquí a 1992, a Barcelona? Què va passar? Sí, sí, els Jocs Olímpics, sí, sí, el 92, sí, ho sé tot, ho sé tot. A la dreta tenim aquestes mascotes de Vancouver, dels Jocs Olímpics de Vancouver, de 2010. Uns Jocs Olímpics que de fet no eren benvinguts per la població en general, tot i que els interessos empresarials hi eren i el govern sí que ho va promoure. Es van invertir milions de dòlars en aquests Jocs Olímpics, però arran d'això la sanitat es va retallar i la Vila Olímpica, bé, el seu constructor ha fet fallida i ara doncs el municipi té un gran deute que els contribuents han d'assumir intentant vendre aquests pisos tan cars en un mercat paralitzat, i encara no hem arribat al nivell de sanitat que tindríem sense els Jocs Olímpics. Aquí aquestes imatges em sembla que ens donen una oportunitat de reflexionar una mica fora dels patrons normals sobre les possibilitats que tenim en els estudis socials. Em sembla que no quedarà molt de temps per les preguntes, ho sento. Intentaré resumir-ho. El domini d'imatges s'ha d'entendre dins del context de la vigilància i de l'espectacle, un context que reforça i que és reforçat per la presència d'imatges dominants i dominadores. En aquest context, els mecanismes i tecnologies de veure i de ser vist
lluiten contra aquelles de no veure i no ser vist d'acord un joc múltiple i complex entre desig, possibilitat, existència i necessitat. Les escoles contemporànies són un lloc discutit i es mou en aquest context. Els seus participants es comprometen en l'opressió i la resistència, un drama disciplinari en què són posicionats al mateix temps com la multitud observada per pocs i pocs observats per una multitud. Els règims d'estandardització el que fan és coaccionar els participants educatius per intentar treballar sempre en el nom de l'aparença de la democràcia, de les fites i de les oportunitats econòmiques. I no és sorprenent que la còpia moltes vegades sigui molt més real que l'original. Dins de la convergència de la vigilància, de l'espectacle i de l'educació basada en aquestes proves d'alt rendiment, que funcionen com a mecanismes d'aplicació, es procedeix tant el control a través de les imatges com el control de les imatges. Algunes imatges dominants establertes per mànagers d'elit forcen una conformitat antidemocràtica per part de mestres, estudiants i escoles davant dels interessos de la gran minoria poderosa que sanciona els continguts, polítiques, procediments i conseqüències d'aquests procediments. Els que controlen les imatges produeixen imatges que controlen. El poder produeix i manté i reforça imatges. I les imatges produeixen, mantenen i reforcen el poder. Tots amb els seus propis interessos de poder. Aquests contextos el que requereixen és una ciutadania perillosa. Moltes gràcies.